L'executiu central estudia pujar l'IRPF a les rendes més altes que guanyen més de 150.000 euros anuals. La ministra d'Hisenda, María Jesús Montero, ha dit que l'executiu no pujarà en cap cas els impostos a les rendes mitjanes i baixes. El gobierno no va a subir los impuestos a la clase media y trabajadora. Lo hemos dicho desde el principio, lo hemos planteado en las reuniones y en eso nos mantenemos. Lo único que el gobierno ha planteado en las reuniones ha sido la posibilidad de estudiar, de explorar las rentas por encima de 150.000 euros. Una mesura que ha criticat el cap de l'oposició, Pablo Casado, veu innecessària una pujada d'impostos, ja que, segons diu, posa en risc la recuperació econòmica del país. ¿Qué podemos decir sobre esta subida de impuestos? Que además de ser insolidaria, además de tener un riesgo para la recuperación económica, además es innecesaria. Y es innecesaria porque la recuperación económica, gracias al Partido Popular, ya estaba llegando a España. El portaveu d'Hisenda del PDeCAT, Ferran Bel, ha criticat l'absència de diàleg de la ministra en la seva formació i la dispersió que hi ha entre el govern central i Units Podem. Hi ha una subida d'impostos per a les grans rentes que tampoc no estan quantificades exactament i tindria que valorar-se. Pero yo creo que hay una cierta dispersión por parte del gobierno y de algunos socios prioritarios. Tècnics del Ministeri d'Hisenda calculen que l'increment sobre les rendes més altes afectaria aproximadament el 0,5% dels contribuents. Amb tot, l'executiu central recaptaria uns 400 milions d'euros més a l'any.